la vaig començar fa 50 anys. I el primer cotxe que vaig comprar va ser el Peugeot PM1378. La primera vegada que ho vaig veure va ser a Magaluf. I fa 50 anys de Palma anava a Magaluf. No hi havia carretera i anàvem campo a través. I va ser el primer i després vaig comprar un Overland, el Consell. I així vaig anar muntant la ficció i els contactes també amb altra gent que també influeix a augmentar la quantitat de cotxes que tinc. Quan un el d'arregla per poder sortir i circular. Tant mecànicament com oficialment, els papers, seguros i tot. Mos coneixen tots. L'altre dia vaig per fer dia de turista a Cala Millor, vaig avisar el club dos cavalls i van venir de set. Jo tinc afició de coses fabricades a Mallorca. Per exemple, allà hi ha 24 motors fabricats a Mallorca. La majoria marinos i industrials. Tenim bicicletes, també. Tenim tota la col·lecció que he pogut reunir de bicicletes fabricades a Mallorca. Tenim fabricades a Campos. A Can Rosa, de Campos, en tenim dues. Les més antigues que tinc. Però les més antigues no, perquè aquesta és de 1860. L'interès per l'òric és perquè és fet a Mallorca. Se va començar amb l'aparell l'any 21 i se va fabricar durant dos o tres anys. Van fer carreres i va tenir molt bona anomenada, especialment a Barcelona. Va guanyar diversos premis. També va guanyar el premi Barcelona-Saragossa-Barcelona. El motor venia de França i pintura altres peces, pintura el canvi de marxes, però també se va fer molta cosa aquí. Crec que la fundició mallorquina. I tota la carrosseria i tapisseria també se feia... Sí, sí. I quin creus que va ser el problema perquè tancàs tan aviat? Perquè la producció era més una cosa manual. Artesanal. I a França ja feia el Citroën, que era fet en cadena i era més pràctic, més modern, en la mateixa època, i entonces se va deixar de vendre l'òrits. Aquí veiem el clàssic dos cavalls, no? Això va ser un amic seu que li va dir que l'has de quedar, perquè, claro, el que ell deia antes, de que mos trobam, de que negoci no en feien cap ni un, tots els col·leccionistes de coses antigues. Però la satisfacció moral i sentimental de que anem rehabilitant i tornant a la vida coses que s'han fet durant la nostra vida. No? Això és el clàssic dos cavalls francès. És la primera promoció que se van fer. Aquí veiem un de l'AIE, a final dels 40, marca francesa, ja d'un cotxe de luxe, cotxe que motors molt grossos, motors que també menjaven molt. Un de baix, que Antoni Balda, en principi, era molt aficionat a la marca, també és un altre cotxe francès, també cotxes de luxe, eren cotxes molt grossos. I en principi ell se va decantar més per la marca de l'Aix i de l'Aix, que era més o menys el mateix. Ja posteriorment va ser quan se va derivar el que se fabricava a Mallorca i a les Balears. Aquí tenim un de l'Aix de finals dels 20, que clar, si el comparem amb els Lòric o amb els Peugeots d'aquell temps, això, sabeu que ja era un cotxe de categoria molt alta.
aquest gelat ja és dels anys 10, 10-15. I ja sabeu que en 10 anys l'evolució que va fer la mecànica en aquell temps va ser molt d'una passa molt grossa, molt grossa. I aquest de 1909, que aquest és igual que un que ha fotografiat allà, que aquell d'allà era d'en Blanes. Qui era en Blanes? Es que va fer la costa d'en Blanes i tot això. Eren dos germans que eren molt aficionats en els cotxos en aquell temps. Però ara estem xerrant de cotxos que valien 10-15 mil francs i només els podien comprar els senyors o la gent molt agaudalada. En Toni també se va aficionar molt, quant a dir tantes, a tot el que se fabricava a les illes. Aquí tenim un mosquito Bibiloni, perquè, clar, el motor mosquito, que és realment és el motor, és el que va penjat a baix, diuen que era un motor que empleaven al principi de la Guerra Mundial per arrencar els motors d'hèlices, d'avions. Però, clar, després se van trobar que tenien aquest motoret i el van adaptar a les bicicletes. Aquí, a Balears, com que sempre hi ha hagut gent espavilada, en Bibiloni va fer aquest quadre i li adaptava el motor. Això seria el mosquit original, el motor acoplat a una bicicleta que mediant un rulo que pega la roda, pues anava, i clar, això comparat amb la gent que anava en bicicleta, era un avió. Posteriorment, Llucmajor varen fabricar, Mirall Riera, varen fabricar aquest. I gràcies a un practicant que hi havia a Llucmajor, no, Cortes me pres que era, que com que l'empleava per anar perquè el motor avall s'embrutava molt i va fer un dibuix per adaptar-lo al mig i aquest ferrer de Llucmajor el va construir. Les motos que se feien, tenim la Colomat, la més, que se'n va fabricar més, la investigació dins indústria mos ha dit que totes eren 125, tots els motors eren igual. L'únic que passa que se diferenciaven amb un tubo d'escape a dos i era per mort de que la de dos era, diguem, la de dutxa. Sortien dos tubos d'escape més cromat, més luxosa. En Coloma també va fer ciclomotor, amb un motor adaptat, que això als anys 50 i 60 a Espanya va ser molt, molt conegut, que era s'adaptar un motor a una bicicleta, un quadre de bicicleta, o feies un quadre especialitzat per ell. Aquí tenim una ossa Fuelles, la segona ossa que se va fer, la 125, que aquesta ell la té perquè aquesta moto era de son pare. Aquesta és la primera moto que va tenir son pare. Aquí tenim la moto Colomat de 49 centímetres cúbics que en Colomat va fer per la seva filla Margalida. La seva filla va arribar a agafar tanta soltura anant moto que anava disparada i que, clar, aquesta moto per agafar 50 o 60 km per hora. Aquell temps no hi havia carrers asfaltats i això, i son pare al final li va llevar la moto. Aquesta moto se'n va anar després a Menorca, ha estat 30 o 40 anys per Menorca, i ara pues, aquest senyor que la tenia va contactar amb ell perquè li va dir, te l'has de quedar. No? Aquí veiem un ciclomotor també d'aquell temps, que és de Menorca, que és un Joica. Joica, Jover i Carreras, feien motors marinos principalment. Varen fer aquest motor, varen fer un motor supletori per pagar les bicicletes i de ciclomotor, en carrosseria ja feta de fàbrica, només han trobat aquest matriculat. I ell el va trobar aquí a Mallorca i el va comprar. Un detall que a tots els col·leccionistes que paren els agrada decorar la seva col·lecció són els sortidors de benzina que hi havia en aquell temps. Jo quan era nit m'agradava molt perquè quan rodava la manivela, la benzina pujava per aquest botelles de vidre i tenia un color que era molt d'això. Aquí el curiós d'aquest temps és veure el preu de la benzina que en aquell temps estava a 53 cèntims el litre.
diu el que paguem ara. Aquí veiem una col·lecció de bicicletes que totes són fabricades a Mallorca, n'hi ha fetes per en Bibiloni, Antoni Bibiloni, n'hi ha fetes per en Miquel Nadal Comas, en Minaco, i després per el germà Darder. Claro, després te trobes que la majoria de pobles, els ferrers, si anaves, com que no tothom podia de ballar a Palma, te feien una bicicleta, perquè a la bicicleta te venien els components, que eren les juntes, el joc de pedals, i la catalina i tots els rodaments. Tot això, clar, el ferrer que fava, tallava tubo, soldava i feia una bicicleta. Jo una cosa que no he entès mai és que els anys 30, 20, 30, 40 l'espanyol d'estatura mitja era més bé tirant a baix, no era una persona molt alta, i tots els quadres de bicicleta eren altíssims. Jo faig un 73 i en tenc una que quan que va contra pedal, quan m'he d'aturar i tira els pedals cap endarrere per frenar i he de parar els peus en terra, me pega la barra enmig de les cuixes. Dic, però vamos. És una cosa que no he arribat a entendre mai. Els ciclistes també són d'aquí? Sí. Aquestes de competició, la majoria són d'en Darder i d'en Minaco. I aquesta gent, si vens aquí ho veuràs en aquest quadre, fonien els plats dels pedals en les seus inicials, o la seva marca. Això un segon. Sent aquí, volquem les lletres. Aquí vas a Darder, això és de germà Darder, aquesta. No? Aquí també veiem una cadena, una bicicleta, ja a principis de segle, que veu la cadena molt més grossa, molta, la evolució va ser bastant grossa en pocs anys. Aquest ja és un lòric fabricat a França, la casa EHP, era la que se va associar amb els socis d'aquí de l'Òric i els hi va donar permís per fer el l'Òric. El l'Òric, el xassis, era còpia de CHP. I quan la producció a Mallorca no podia donar abastiment, com anaven a França, la fàbrica EHP, els l'Òric, que eren iguals, el que passa que duien la marca l'Òric, i tenen petits detalls personalitzats de casa l'Òric, però són detalls molt petits. Aquí veiem un l'Òric de 4 places. La característica d'aquell temps era l'amortiguació de davant, que la veiem que du una sola ballesta en el frontal del cotxe. Menys la ballesta. El radiador de l'Òric es guia redó, el de CHP és angle recte, angle obert, per la més són detalls molt d'això. Després la casa l'Òric va patentar el sistema de tancar les rodes amb una sola peça, en vez de posar els 4 o 6 tornillos que duien normalment la majoria de cotxes. Aquí veiem un cotxe que va ser de competició. Era una còpia de sardina, perquè clar, sardina, se li diu sardina perquè li van fer, va ser un cotxe que van fer especial per un aviador, el que va morir d'accident d'aviació, va ser un dels fundadors de l'aero marítima d'aviació, i ja no li van poder entregar. Però això era el cotxe que empleaven per anar a competir a les carreteres i pistes de Catalunya. No seria un colomer? Sí. El sardina es va fabricar especialment per això. I li deien sardina perquè, clar, la carrosseria era de ser inoxidable, o de ser, i no estava pintada. Clar, tenia aquell color brillant i a posta li deien sardina. Aquest ja va pertenèixer a un dels socis fundadors de casa l'Òric, en Ribes, i era el de 3 places, era un biplaça, el que passa que darrere duia el portavoltura, el van convertir en una tercera plaça, que en aquell temps els deien matasuegres, perquè era, diguem, per dur-se sogra darrere.
I perquè cada un du una figura diferent, bueno, hi ha una dona, hi ha un conill... Sí, és que això era un detall, diguem-nos, que parlava el propietari per això, perquè el tap era fins aquí. El que després, clar, ho venien per mossejar, per presumir més de cotxe, posaves aquestes figures. Això és un que se va fer molt, aquest d'aquí, i era que duia un termòmetre per veure la temperatura de l'aigua. Des del conductor podia mirar a través d'aquest forat i veure si la pressió de la temperatura de l'aigua pujava molt o no. Al principi, tots d'aquell temps, no sé per què, la majoria de cotxes eren el tipus torpedo, que és descobert amb una capota de lona, no? Perquè se'n feien molt pocs de tipus berlina, que eren estanquiats. La casa Lori que em va arribar a fer de berlina, però ja era en els darrers moments quan la majoria venien de França. Aquí veiem un detall de lo que s'havia de fer per poder tenir un camió o per tenir un autocar en els anys 20 i 30, fins a, inclús, sobretot posteriors a la Guerra Civil, perquè després de la Guerra Civil no hi havia material ni hi havia vehicles, hi havia restos. Això és un detall de l'any 27, de don Pedro Estrany, que era un senyor aquell de l'Alt de Palma. Aquí ho veiem amb la seva dona dins, era un cotxe molt gros, molt potent, amb 27 o 30 cavalls. I aquest cotxe, en aquell moment, clar, els ajuntaments, quan venia una personalitat, com en aquest cas veiem el rei Alfonso XIII, no tenien vehicle oficial, els vehicles oficials no existien en aquell temps. I demanaven a qualque senyor d'aquests que els deixés el cotxe en el xòfer per passejar. Aquest cotxe posteriorment se va abandonar, se va vendre i el va comprar una senyora que era de Viatges Formentor. Viatges Formentor, clar, ho van modificar i van fer una carrosseria de 13 places per dur turistes o per dur gent. Aquest cotxe, en aquest tipus de cotxe, se li deia una rúbia perquè, com que no hi havia planxa de ferro, era molt cara, se feia la carrosseria una estructura de fusta i el tablero contraixapat. Això, per protegir de l'aigua i dels temps, se li donava un parell de capes de vernís. La fusta, la majoria de faig, això, i el tablero, amb les capes de vernís, quan se li pega el sol, té tendència a agafar un color caramello, colomel, i posta tornava una que li deien la rúbia. Aquest cotxe després el va comprar son pare d'Antoni Balda, d'en Joan Balda, i va fundar l'empresa d'autocares Juan Balde. Aquí el veiem que li han llevat la carrosseria de fusta i tot això, i ja li han fet una carrosseria tipus autocar de 22 places. I d'aquí veiem aquest Peugeot, un quadrilete. Aquest Peugeot va ser el primer cotxe que va comprar Antoni Balda, va començar la seva col·lecció amb aquest cotxe. Com ha dit antes, el va trobar un dia per Santa Ponça, després el va veure per Santa Maria, va contactar amb el propietari i se'l va quedar, el va restaurar i això. Aquests cotxes l'any 23, quan van sortir, eren el que deia, se deia un cicle car, en francès. I eren cotxes que estaven entre cotxes i motos. Els primers anys, bé, tot els anys que l'Ori va funcionar fent carreres per Catalunya i per Espanya, eren cotxes que tenien una categoria especial, hi havia categories de motos, fins a 500, fins a 1.000, en sidecar, i després hi havia el ciclecar, que arribaven també a 1.100 centímetres cúbics. No anaven matriculats els primers anys i després, posteriorment, al cap d'un any, el 23, ja se van començar a matricular, però ja hi havia un desfase ja molt gros, n'hi havia molt, se fabricaven molt i els havien de tenir controlats de qualque manera. Bueno, una cosa que nosaltres sempre ens hem demanat, jo com a petit, molt petit col·leccionista de motos, m'agraden molt les motos més que els cotxes, és poder conservar això, és que no se perdi tot aquest patrimoni, perquè això és un patrimoni. Això són coses històriques que s'han fabricat aquí, la major part s'han fabricat a les illes i a Mallorca principalment, i no volen que se perdi aquest patrimoni.
Nosaltres som, no sé, 40, 50, 100 lacos aquí a Balears, de que anant recuperant i en ve un i bé, ja és això, i bueno, perquè no el tirin, el gafes i vas invertint el bé, sempre és una ruïna, perquè, claro, sempre te costa molt més del que pot treure si els abans. Què passa? Que durant molts anys s'ha demanat a tots els partits polítics i tot això, un lloc per muntar un museu. Jo que visit molt Catalunya, molt de pobles tens amics, i a cada poble, encara que sigui de 1.500, 2.000 habitants, tenen un museu. Un museu de lo que tenen ells. Que si és aigua, és aigua. Que si no tenen res, jo em recordo ara exactament de quin poble era, d'empremtes dels animals a la terra. I hi havia un usuari de les empremtes, inclús de la persona humana, i la de persona humana era molt curiosa perquè era un sàndwich embolicat amb un paper i una llauna de Coca-Cola. I és l'empremta que deixàvem a la natura. I d'aquí pues, demanàvem als polítics el fet de que hi hagués un local per posar totes les col·leccions que hi ha i fer un museu. O sigui, que no s'invertia en comprar cotxes i això, no, simplement cedir un local. I hi ha hagut moltes promeses, quan venen campanyes polítiques el dia se promet, però vamos, han passat 40 anys i no han aconseguit res. I això és una crítica que consideram que així com se valora pues, els molins, els casals i tot això, pues, que cotxes com aquest, com el Lori, han de tenir en compte que a Balears va ser el primer cotxe registrat i matriculat en tota Espanya i en tot el món. I això pues, no se sap, no se coneix, no s'explica, i això pues, ara dur anys i anys d'investigació, i és una cosa que si no se conserva pues, se perdrà, no se sabrà res mai. Aquí tenim un cas que no t'he ensenyat, dels invents que feien en aquell temps, els anys 10-30, sense tenir material, i és, davant la crisi del petroli, és un carburador que funciona amb benzina, pot funcionar amb gas pobre o gasògeno i pot funcionar amb aigua. Aquest era d'un Ford tipus T, dels anys 20, que el posaves en marxa amb benzina, quan anava calent i havies posat en marxa el carburo, el gasògeno, li passaves, giraves la clau i se mesclava la benzina amb el gasògeno o funcionava amb gasògeno, això ja és tot sol. I després, quan estava calent, li injectaves vapor d'aigua. Ara dius, és que l'aigua no combustia. No, però se mesclava amb la benzina, amb el gas, i tot l'espai que no ocupava la benzina l'ocupava el gas de vapor d'aigua. Què passava? Pues que venia una costa i si era un autocar havien de davallar tots els clients a empenyar l'autocar. Però recordo una anècdota d'un preu de la galera que venia de Solla a Palma, que la gent pagava sis sous per pujar en la galera, el coll de Solla. Però que si anaves per les dreceres i no empleaves el carro, te sortia dos sous més barat. Vull dir que d'aquella manera pues, en so gas pobre i en so saigo era el mateix. Evitar el consum de matèria prima que no existia, ni els que assetjava molt.